Ai, Mercè, doncs no diu ara que ens volen fer un vídeo. Aquí, a nosaltres les pageses? Suposo que serà per conèixer-nos, saber què fem. Doncs mira, que vinguin, que nosaltres els ensenyarem. No sé si es pot explicar una manera de viure. Aquí no volem vendre res, ni un producte estrella, ni una zona per fer turisme, tot i que tothom hi és benvingut. Aquí partim de la terra, de l'estima i la cura de la terra i de fer comunitat al seu voltant. De treballar-la amb les mans i amb el cap, aplicar les tecnologies, fent recerca i també formació. Cooperant i compartint el saber, connectant la ciència i la innovació amb el camp. També amb els més joves, amb les escoles i els cicles formatius. Enxarxant-nos i col·laborant entre nosaltres, apostant per l'economia verda i saludable, perquè no hi ha competència ni competició quan parlem de salut, quan ens hi va la vida. Per això, apostem pels productes de proximitat, pel quilòmetre zero, per les cistelles ecològiques, per la ramaderia extensiva, com a part d'aquest cicle que aprofita i alhora cuida el territori. Que el protegeix, respectant el medi ambient, evitant combustibles contaminants i relacions d'explotació laboral, reduint la petjada ecològica i optant per una relació directa amb la pagesia. Per evitar els transports llargs, les cambres frigorífiques, dur el menjar de la terra al plat, una gastronomia de temporada, de proximitat, elaborada amb productes frescos i respectuosa amb els animals. I posant el mercat al centre de les nostres vides, on les parades van molt més enllà d'allò que s'hi ven, on es fa pedagogia del nostre producte de temporada i on, fins i tot, a vegades, s'arregla algun problema. Tot des d'aquí, des de la Baixa Torrera, des d'aquesta terra recollida, amb persones vingudes d'arreu, treballant colze a colze i escoltant i aportant i innovant i compartint. I mica en mica anar engrossint aquest ecosistema cooperatiu, aquesta xarxa de complicitats. Aquesta comunitat que va molt més enllà d'un sector, d'una indústria o d'una economia de subsistència. Ser una comunitat, habitar un territori, saber que no serem forts si no tenim sobirania alimentària, recuperar el plaer i el gust pel menjar, una alimentació que sigui saludable i respectuosa amb el treball, que tingui cura de les persones i, per què no dir-ho, del planeta. En definitiva, cuidar-nos, res més.